unes mostres per a preparar el taller de la ciència escena Micrarium mirant l'invisible. Voleu veure què fem en ell? Seguiu-me! La primera cosa que hem de fer és preparar tot el material. Els microscopis, les diferents mostres, els cubres, els portes... Tot ha d'estar preparat per iniciar el nostre viatge al món microscòpic. Ara és quan realment comença l'aventura. Aprendrem a manejar el microscopi i inclús prepararem mostres de les nostres pròpies cèl·lules i després les veurem amb aquest instrument científic meravellós. Al fer-ho, identificarem el seu nucli gràcies a una tinció que emprarem. Mireu! Com a espectacular final, els alumnes descobriran la infinitat d'éssers microscòpics que viuen en una simple gota d'aigua. Fixeu-vos quants n'hi ha! Ja coneixeu un poc més el nostre taller. Si voleu descobrir tot un món de criatures increïbles, no vos perdeu Micrarium, mirant l'invisible.